No ha arribat encara. En Josep Obiols sí que és aquí, oi que sí? Amb el Josep Obiols vam parlar, no sé si ho recordaran, ara, no sé si va ser l'any passat o fa dos anys, perquè ja va publicar un llibre sobre la Vall de Cabó on parlava dels refranys, de les dites, oi que sí? Ja fa tres anys, no pot ser que trigui tant a escriure, eh? Sí, sisplau, que el posarem aquí. El... No, les faré fàcils, les preguntes. A veure. Ah, vol llegir-ho, això? Ah, doncs, si vol llegir. Jo després li faig... Com vulgui. No, fes-ho... Sí, fes-ho, faci-ho ara, sí. I així, que jo no vull que li quedi res per dir. Després jo li pregunto coses, si vol. Ho sentireu bé, aquí? Sí. Bueno, bon dia a tots. Ja sabeu que sóc d'aquí, de la Vall de Cabó. Fa tres anys que vaig escriure un llibre de refranys i paraules. Ara n'he escrit un altre, amb toponímies, llegendes, històries, i ara us en faré un resum de lo que és aquest llibret que avui presento. La primera part és un recull dels noms amb què es coneixen... I tant, sí, perquè estem prou lluny. No, i després em passa que se m'entallen... Sí, així se l'entendrà millor. Se m'entallen les orelles. Sí, a mi també em passa això. Bueno, com diu, la primera part és un recull dels noms amb què es coneixen els diferents llocs de la vall: Fonts, Collades, Esplugues, etc. Com és normal, no hi són tots, ja sigui perquè no el sé, per oblit o perquè no n'he buscat prou, però és una bona mostra de lo que hi ha a la vall. O sigui, hi ha un llistat de noms de totes les coses. A la segona part explico perquè alguns d'aquests noms es diuen així, ja que els noms tots tenen un principi, un motiu o una explicació. I alguns la sabem i d'altres no. Aquí en teniu una mostra, aquest llibre, d'uns quants. També hi ha noms de llocs que són coneguts per un fet que hi va passar, per una història, per una llegenda o per altres coses que hi tenen relació. A la tercera part recordo com era la vida als pobles rurals, com es feien les feines del camp i de casa, com es vivia la religió, com la gent passava les hores d'oci, etc. Aquest temps no és pas tan llunyà, parlem de les dècades dels anys 40 i 50. A partir del 1960 tot va canviar ràpidament. La quarta part és com un afegit del llibre dites, refranys i paraules de la Vall de Cabó, que l'editorial Sorolla va publicar la primavera del 2016, i que jo en sóc l'autor. Si no el teniu, mireu de trobar-lo, és interessant. Aquí faig una explicació, en aquest llibre d'ara, del sentit d'alguns refranys que he considerat que no són de gaire bon entendre, i a petició d'alguns lectors. Cada persona té la seva manera d'entendre-ho. Jo, de bona voluntat, ho he fet així. Mireu de donar-hi una mirada i jo ja em donaré per satisfet per les llargues estones que he passat escrivint. Va per a tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Però no se'n vagi, que jo encara vull que m'expliqui més coses. Jo, es pot quedar un ratet més, que si m'explicarà alguna cosa més. Ho ha explicat molt bé, però jo tinc dubtes i m'agradaria que m'expliques, perquè aquest és un llibre que en certa manera complementa aquell que comentàvem que va fer sobre els refranys i les dites, sí. Perquè sí que n'hi ha, però també hi ha llegendes, també hi ha altres històries. Sí. I a mi m'agradaria que ens expliqués alguna de les llegendes de la Vall de Cabó. Ah, doncs llegendes... Bueno, com la del forat de Nadal, per exemple. Deixa, a veure, va. De cap, okay, m'agrada que ens expliquin històries, també. Sí, home. Ja m'escriu una. Els hauria d'avisar abans i no fer-los aquesta mala passada, eh? Farem... Però oi que no m'ho tindrà en compte? Em busco un de curt. Ah, un de curt. Sí. Perquè algunes ja les coneixia o totes són coses que li expliquen? Com s'ho fa per recuperar? M'ho han explicat alguns, d'altres que ja les coneixia i així és. No sé ara què he dit, a veure què posar-hi. Tots surten llargs perquè hi ha unes explicacions bastant llargues. Explicar-la així. Bueno, llegendes no en sortirà cap. Reunió. Fets.
A mi una de les coses que m'agraden d'aquests llibres que fa senyor Obiols és que, d'una banda, com la gent ha marxat dels pobles, d'altra, tenim tots els temes que estan vinculats al treball de la terra. Clar, tot això també s'està perdent, per tant, ja des dels aparells i des de les eines del camp, els noms s'estan deixant de fer servir perquè les eines s'estan deixant de fer servir. Per tant, és molt important que hi hagi aquesta tasca de recuperació. Vols que llegeixi uns fets? Que he vingut, bueno, comencem, diguem, els fadrins majors. Els fadrins majors eren anomenats per l'Assemblea General de tots els fadrins del poble unes setmanes abans de la festa major, i eren dos. Es cuidaven de llogar els músics per la festa i de tots els actes cívics que d'ella depenien. I, després de passar de la festa, donar comptes dels ingressos i de les despeses. Si sobraven diners, es guardaven per alguna festa, i si en faltava, s'hi posaven tots els fadrins a parts iguals. Això és el que eren els fadrins majors. És una cosa que potser ja no existís, no sé. Però està bé, i tant. Després hi havia el que en diu amb l'alcalde de Carnaval. Què era el mercat de Carnaval? El càrrec de l'alcalde de Carnaval l'ocupava l'home que s'havia casat l'últim al poble. Ah, era l'últim home que s'havia casat. Sí, i que a més s'hi havia quedat a viure. Tant era que fos fill del poble com que fos benedís. I si es casava amb una pobilla tenia igual que si fos un hereu del poble. Ell presidia tots els actes del Carnaval. Tot el que es feia els havia de presidir l'alcalde. I era també costum d'anar per les cases a buscar gent que se sabia de bona mà que no estaven malalts i que no portaven dol perquè vinguessin els actes. La majoria ja ho feien a posta de quedar-se a casa perquè els anéssim a buscar i així fer una estona més de gresca. Bueno, és més llarg encara. Després hi havia l'apartat també que anaven a treballar al camp i ja ho feien després alguns, i llavors li diguéssim l'alcalde i tot el comitè de Carnaval anava i els agafava a aquell parell que estaven treballant allà i els enjovaven, saps què? Junyils amb un joc, com els bous, i els feien arrossegar un tros de llenya. Déu-n'hi-do. Sí, per mantenir el foc de Carnaval i fer-los pagar alguna cosa. Aquestes eren petites coses que... Déu-n'hi-do. Doncs qui vulgui descobrir aquestes i moltes altres històries haurà de llegir el llibre, oi que sí? Sí, sí, sí. Quasi millor que els convidem a anar-lo a buscar a l'estand d'edició en Salòria, és el primer que hi ha. Llegendes, bueno, pues, què vols que et digui, llegendes, jo. Ja veig que les haurem de descobrir. Aquí n'hi ha un, sí. Hi ha una llegenda de Calfité d'Ares, que diu que un bon dia a la tarda van arribar a Calfité dos homes que van demanar per quedar-se a sopar i a dormir. Els van acollir i mentre sopaven van començar a fer preguntes sobre un tarter de rocs que hi havia a la Moixella. Per on s'hi anava, si mai ningú abans l'havia fet cap pregunta, si hi havien sentit mai a parlar res del tarter, etc. I tot això amb molt d'interès, tant a les preguntes que ells feien com a les respostes que els donaven la gent de casa. Després de sopar, els van acompanyar a l'habitació on dormien. Quan la gent de casa es van quedar sols, van començar a fer càlculs a veure què podien buscar aquells desconeguts en un lloc tan solitari com era Ares. I, per tant, l'interès pel tarter de la Moixella. La inquietud i la curiositat que allà hi havia alguna cosa amagada els va apoderar d'ells i van decidir avançar-se a la visita dels forasters. En plena nit, els homes de Calfité, provoïts d'aixades, se'n van anar al tarter a buscar el que creien que era un tresor. Es va fer de dia i els homes de la casa no havien tornat. La mestressa, preocupada pels forasters, es llevessin i marxessin de pressa per visitar el tarter i trobar-se amb els seus en plena feina, els va preparar un bon esmorzar i els va entretenir tot el temps que va poder. Mentrestant, van arribar els homes de la casa, cansats i amb molta gana per esmorzar. La mestressa els va preguntar si ja havien acabat de treure rocs i li van contestar que sí, que ja estava tot el camp net. Volien demostrar així que venien d'espedregar. Espedregar vol dir treure pedres. Sí, de treure les pedres. Sí. Els forasters van dir que ja era l'hora de marxar. Es van acomiadar donant-los les gràcies i van marxar. Mai més se n'ha sabut res d'aquella gent. El tresor del tarter es va quedar a Calfité. Déu-n'hi-do. I com aquesta... Tantíssimes més. Recordant la vall de Cabó, Josep Obiols, moltíssimes gràcies. Pues aquí. Si no, ja, el deixem allà perquè si no el van a comprar i no el troben, malament rai.
no? Sí, que en trobaran. Hi ha una parada, la primera de l'entrant, que és això. Edició Salòria. Moltíssimes gràcies, senyor Obiols. Vinga, vosaltres. Enhorabona. No se la deixi, que després...